amiguets del Teatret del Serrallo. Us vaig explicar una història que es diu Punxa Contenta i que la vaig... Punxa, d'on ha sortit aquesta veu? Em sembla que darrere de la pissarra. Us haureu de fixar bé perquè amb aquesta pissarra passen moltes coses. Punxa Contenta és un conte que vaig dedicar a la meva filla Sofia i que està en aquest llibre que es diu Quan plouen granotes, amb dibuixos de la mama de la Sofia, la Montse. Molt xulos. Però ara escolteu bé qui era Punxa Contenta. Em dic Punxa Contenta i sóc una punxa. Una punxa punxeguda de les que punxa ben punxat. M'encanta punxar. És tan divertit. Els grans sempre alerten els nens que vagin en compte amb les punxes. A mi em fa ràbia, perquè jo no punxo per fer mal a ningú. Les punxes punxem per unes altres raons. Ho sé jo, que he estat punxa! Tota mena de punxes i me n'he fet fart de punxar! Com que ara no em veus i no saps quina mena de punxa sóc? Oh, sí. Potser tens por que et punxi, però si pares atenció fins al final de la història, acabaràs veient-me. Provem-ho? Va, acosta't més cap aquí. Acosteu-vos, els del teatret, tots cap aquí. Ja no punxo. Vaig arribar al món amb l'ajuda d'una maquineta de fer punta i em vaig trobar al capdamunt d'un llapis. Era de color rosa. I quan punxava, pintava. Vivia en un estoig amb la meva família de punxes de colors. El meu pare punxegut tenia la punta fina i la mare punxadora ben gruixuda. I cada cop que la mà d'un nen entrava dins l'estoig per agafar un llapis hi havia tant de xivarri, totes les punxes demanaven per sortir perquè ens ho passàvem pipa fent dibuixos. Però un dia la mina de llapis es va acabar i em van canviar de lloc. Em van posar en una forquilla al mig de dues punxes ben llargues. Eren la iaia Punxita i l'avi Punxut, que no paraven de dir-me: si vols fer-te gran, has de menjar més. I jo, de punxar patates, tomàquets, mongetes, préssec tallat a trossos, cera, poma, meló. Els punxava amb tant de gust. Llàstima que també punxava carn estofada, que em deixava oliosa i m'empudegava. Ni rentant-me 3 vegades a la pica em marxava aquella ferum. I vaig decidir que ja n'hi havia prou de forquilla. I en un vermut, vaig mudar-me un escuradents. Estava segura que seria més feliç punxant olives, tacos, pernil, escopinyes. Però vaig descobrir que les persones no només fan servir els escuradents per menjar, sinó per escurar les dents. Vaig passar un dia enganxada entre 2 queixals i una pellofa de fuet. Ex, quin fàstic! I a sobre em van escopir. Sort que vaig caure dins un gerro. Em va collir una flor. Era una flor preciosa! Em feia sentir la punxa més guapa del món. Tothom deia paraules boniques quan ens veia, però no punxava res. La gent no em tocava, em mirava, badava i prou. M'avorria tant! Suposo que la rosa també, perquè aviat li van caure tots els pètals. I quan van tallar la flor, sabeu qui la va tallar? El meu cor va explotar. La va tallar les tisores més boniques del món. Em vaig enamorar. Tenia unes punxes, aquella tisora en tenia... Es deia punxa lluenta. La que em va agradar a mi. Era de ferro i brillava tant que em fascinava. I com que les tisores tenen 2 punxes, em vaig posar al lloc de l'altra. Uau, que xulo que era meravellós. Quan les tisores tallaven la punxa lluenta i jo ens separàvem i ens ajuntàvem. Anàvem i veníem com si cavalquéssim sobre onades. Ens donàvem un petó
i tornàvem a volar. I quan acabaven de tallar ens quedàvem juntetes, ben apretadetes, i estàvem hores, dies, setmanes, ens estimàvem tant. Però un dia van fer servir les estisores per arrencar una cremallera que s'havia enganxat, i de tant que les van estirar, la punxa lluenta es va doblegar i ja no va punxar més. Em vaig quedar sola i vaig abandonar les tisores. Sabeu on vaig fer cap? Em vaig penjar de l'arracada d'una senyora. Ai! A ella li podia explicar tot el que sentia a cau d'orella i li deia tot el que pensava. I sabeu que li deia que estava trista, perquè trobava a faltar les estisores i trobava a faltar la meva família, i ella em va dir: anem a veure'ls. La senyora de l'arracada va tenir una solució, saps quina? Se li va acudir portar-me amb un coet que acaben en punxa, i des de la punxa d'un coet em va enviar a l'espai, volant! Crec que em vaig desmaiar. Només recordo que em vaig posar tot de cap per avall com la punxa d'un clau per no tenir vertigen, i ho vaig veure negre, tot negre durant molt de temps. I quan em vaig despertar surava per l'espai. Però no duia coet, no punxava res de res, era una punxa, estava... Brillava molt i no estava sola. Hi havia més punxes amb mi. Sabeu en què m'havia convertit? Jo era la punxa d'un estel. Ara ja saps quina mena de punxa sóc. I per què no em pots veure? Sóc una punxa de llum. La punxa d'una estrella que té les punxes que més estimo. El pare punxegut i la mare punxadura, les meves germanetes punxes de colors, la iaia punxita i l'avi punxut. Ah, i també la punxa lluenta. Ja tornem a estar junts. Estic tan contenta que no paro de brillar. Soc més que mai una punxa contenta i he descobert que totes les punxes tenim llum. La nostra llum. I vosaltres també. Aixequeu el cap i mireu al cel. Em podeu veure ara? Sofia Blai, t'estimo.